Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou dia a bord del Raig 280. Bé, avui veurem com ens ha anat el 63è dia d'aquesta Vendée Globe. Primer de tot, abans de començar el vídeo m'agradaria donar-vos les gràcies per tots i tots els likes que he tingut el vídeo anterior. Crec que hem fet rècord del canal. I bé, com veiem, el Raig navega amb 15,6 nusos de vent a 17,3 nusos. D'un través, més o menys a 100 graus. I bé, com que el meu comentari d'ahir va tenir molts likes, els que us vaig posar, avui he fet la introducció amb música, veig que us va agradar la idea i això. Bueno, i ara ja la parem. I mirem si es va complir o no el pronòstic que vam fer ahir. Com veiem, mira, veieu? Aquí ja estem arribant en aquest front de vents del sud, que és el que vam veure ahir, que va cap a les Açores, i ja el tenim a sobre. Això vam dir que tindríem avui uns 17 nusos perquè es veu hem tingut menys vent, però bueno, sembla que s'anirà animant el tema. I això. Llavors, a veure, amb 12 horetes estarem per aquí i ara es tractarà d'anar caient. Per fer-ho farem servir aquí les programacions. Avançarem unes hores, caurem uns grauets i així anirem ajustant. I bueno, i ja el que us deia ahir, la intenció és anar a agafar aquests vents del sud-sud-oest que pugen per aquí, que com veieu en 24 hores estan superformats, i res, anar cap a la dreta, a Muerte, i cap a les Açores, per agafar aquest tobogan de vent que ens portarà directament fins a arribada. És el que us dic, jo estimo que tenim uns 5-6 dies més de Vendée Globe. A sobre, si contem els puntets aquests, tenim 1, 2, 3, 4, 5 dies, que és el que vam tardar en arribar fins aquí, per això us faig aquesta estimació. I respecte a la posició dels pros, continuen estant més o menys, potser li hem retallat una horeta, mitja horeta, però també s'han apropat més en el nostre track. Per tant, continua tot molt igual, amb la gent caient molt. Mira, posem la meteo actual. I res. El que sí que ha tingut molts canvis i dues importants novetats han estat els vaixells reals, que estan més al sud, i és que s'estan trobant, estan sortejant aquestes calmes que trobem per aquí i per aquí. Aquesta calma avui ha tocat de ple a la Píbia i al Lingtaut i al Maitreco, que avui també ha estat sortejant calmes durant tot el dia, però se n'ha sortit molt bé i continua un ritme escandalós, o sigui, una molt bona velocitat mitjana i molt bé, la veritat. Però l'important no està en el top 3, que no ha canviat, sinó a partir del top 4, ja que el Damiel Seguin, a bord del grup Apicil, els ha remuntat molt, fins al punt que en algun moment la Vendée, la classificació oficial, l'ha arribat a posar com a tercer, degut a que està més a l'est que el Lingtaut. Després trobem el Buró Ballet, que continua remuntant-los moltes milles en els primers, i l'important està aquí, que trobem més a l'est l'Omia Water Family, després el Yes We Come, el Sea Explorer i finalment més a l'oest el Prismian Group. Més a la popa, o sigui més al sud, trobem el V&B Mayong i com a gran novetat podem destacar que no trobem el Maxif, que jo us parlava de com es pronuncia i tal. Avui l'Isabel ens ha comunicat que els danys a la quilla eren irreparables, que ha fet un apanyo però que no li dona per tornar navegant i que posarà rumb al port més proper. I això. Després, més a l'esquerra, trobem l'altra novetat, que és que l'Occitane en Provence ha avançat per fi al Banc Popular i ara sí que es posa 11è i no, està culminant una remuntada de bojos. Després, com cada dia, tornem a trobar el Purpress Western Hotels and Resorts, que igual que hi continua amb molt bon ritme. I a punt de passar a Cabo de Hornos trobem aquest grup de 4, liderat per la Mican i la Fabric, igual que ahir, tot i que la Mican aquesta nit s'ha avançat unes milles respecte a la Fabric. Després trobem el Charal seguint-los de prop
i recuperant-los moltes milles, i el Medallia, que ha tornat a la regata, com us vaig comentar ahir, aquí a tope, que va per totes. Després del següent grup, més al nord, trobem el Time for Oceans. Al sud trobem el One Planet, One Ocean. I aquesta matinada el Didac no ha tingut cap incident raro, ja va navegant amb les veles normals, tot ok. Li ha baixat el vent, ja no té aquests 50-60 nusos que va comentar per les xarxes socials, sinó que té 27-28 nusets. Després trobem el japonès a bord del DMG Mori Global One. També està fent una molt bona vente. I el grup Sedin, que avui ens ha ensenyat les seves mans en una publicació a Instagram, fent bricolatge a bord del barco. Anem més a l'oest i trobem, igual que ahir, el Campagne de France, seguit de molt a prop pel Campagne du Gility. I ara sí que molt més a l'oest trobem el TCE For My Planet i l'Stark, que està agafant una ruta innovadora i atrevida, que és anar cap al nord. I finalment trobem el Mercy, que avui també via Instagram ens ha ensenyat amb les seves publicacions que està fent reparacions, que ha aconseguit arreglar el motor hidràulic del pilot automàtic i en principi continuarà en regata. Bé, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo, una mica més curtet que el d'ahir. I vinga, moltes gràcies per tot. Adeu, xau.